Hi ha pobles que encara continuen fins a finals d'aquest mes les jornades culturals, però Móra la Nova ja les va finalitzar a l'acabar d'abril i ho va fer assolint un èxit molt positiu de participació en totes les activitats. Hi ha hagut molta participació de gent, ja s'han programat una quarantena d'activitats i la gent ha respost molt bé. Han sigut unes activitats que han anat dirigides cap a diferents tipus de públics, des de nens petits fins a mitjana edat i també per públic gran, i s'ha intentat lligar també una mica les tradicions del poble que ja se tenen per costum celebrar dins de la programació dels actes culturals. Les propostes estan adreçades a tots els públics i no totes s'emmarquen al municipi. També vam anar a veure una visita guiada per veure la ruta del modernisme de Reus i va participar força bastanta gent. Després el concert que es va fer al Casal de Música d'Òpera, que també va ser bastant interessant. I després el cap de setmana d'Art al Carrer, que en aquest any era la segona edició i que la gent la veritat és que va respondre molt bé. A part del concurs de pintura artística que ja vam iniciar l'any passat, aquest any ho vam voler lligar amb un projecte artístic comú que pogués participar tota la gent del poble. Les propostes artístiques cada vegada són més i diverses, aprofitant la logística de l'Escola d'Arts del municipi i que a la vegada també serveix per promocionar el centre educatiu.